Qui no coneix el gust amarg de la pèrdua d'un ésser estimat? Què fer quan sí o sí hem de passar pel període del dol? Conec com tu el dolor de perdre éssers estimats, molt propers a mi, i és quelcom realment dur. Les llàgrimes i el buit no ens deixen indiferents. Despertar-te enmig de la nit amb la sensació de buit, arribar a casa i veure que aquella cadira ara és buida, la roba, l'olor, tot. Jesús mateix va plorar per un amic molt estimat que va morir. El verset més curt de la Bíblia ens diu: Jesús va plorar. Jesús coneix el nostre dolor, però també ens promet a Apocalipsis, capítol 21, verset 4, que ell, Jesús, eixugarà tota llàgrima dels teus ulls. I l'amor ja no existirà, ni mai més hi haurà el dol, ni clams, ni penes, perquè les coses d'abans han passat. El dolor, tal com el coneixem, és una part més de la vida mateixa, però al principi de tot no era així. Quan Déu ens va crear, no estava previst que coneguéssim allò que avui tan mal ens fa. Els nostres éssers estimats, arribat el moment, se'n van i ens deixen. I això ens deixa buits. Però tenim la promesa que aquest dolor, arribat el moment, passarà. I que Jesús mateix, que t'estima com ni tan sols pots imaginar, serà qui eixugarà les teves llàgrimes amb les seves pròpies mans. Enmig de la desesperació més fosca, de la recerca de sentit i del sense sentit, vaig trobar Jesucrist, que ja aquí va eixugar les meves llàgrimes, amb l'esperança que, si el seguia i li dedicava la meva vida, allà on ell em volgués portar, no hi hauria més llàgrimes. Ara sé que saps que el dolor és real, que l'angoixa és real, que tot el que experimentem en el moment del dol és real. Però igual de real és aquell que et promet aquestes coses que hem llegit i que t'està esperant per eixugar les teves llàgrimes per sempre. Repeteix amb mi si ho desitges. Senyor Jesús, estic desgastat del plor, del dolor que no comprenc i de les situacions més complicades que mai he viscut. Et demano que, si us plau, m'eixuguis les llàgrimes. Sé que tu coneixes què és el dolor de perdre un amic. Per això et demano que, si us plau, em donis la pau que només tu pots donar. T'ho demano en el teu sant nom, Jesús. Amén. Que tinguis un dia molt beneït.